Sempre que m'agrada que un quadre al final agrada o no agrada, és així de senzill, no hi ha més, no? Però sí que a la pintura, com tota l'art en general, és una transmissió de sensacions. Un pot mirar un quadre. Hem muntat aquell aparador d'aquí darrere amb dos quadres, quan sortiu, el que no s'hagi fixat, que ho experimenti, les sensacions que poden donar pintura diferent. En un costat hi ha un tema en blanc i negre i en un altre costat hi ha un tema en color. Això ho dèiem perquè precisament l'obra del Josep i el Ramon doncs és una obra que transmet aquesta sensació de llibertat, de tranquil·litat, de pau, de relax, d'això que necessitem molt ara, no? Fan aquesta apologia que potser ara hauríem de posar a la pràctica molts, no? Sota aquests moments que estem visquent de tensions, moments que no són tan còmodes i no són tan agradables, no? Doncs bé, aquesta exposició seva ens permet un recorregut que no és normal que exposin ells dos així i tampoc és normal que hi hagi aquesta diversitat de tècnica, no? Que permeti en una mateixa exposició poder gaudir des de les escultures d'en Josep, que no és que en faci moltes, però que són dintre de la seva obra, són divertides, són agraïdes i encaixen perfectament, des d'aquí fins als volums que ha fet en Ramon, que veureu que hi ha dues peces que estan per allà darrere, que no deixen de ser un quadre projectat en un volum, no? Ens envien dos temes, un de Nova York i un de Casa Oliveres. Tots dos, és a dir, una peça la teníem des de l'any passat, l'altra l'hem incorporat aquest any de la col·lecció. Per tant, no deixem de veure aquest ventall de tècniques. En Carles comentava suport de paper, que el paper també té, com ara comentar l'exposició anterior, té aquesta característica agradable de primera intenció, de frescor, de nota, de bloc, de sentar-se i veus el gesto de la mà que acompanya un dibuix net, sense cap més, una miqueta insistit, però no gaire, és una frescor que denota el mateix paper. Després tenim el que és oli, que l'oli veureu que l'oli és una grassa, és una pintura més espessa, més feixuga, dona una altra textura, dona una altra consistència en l'obra, i finalment l'acrílic, que l'acrílic és la pintura que pintem de paret, Titan Lux, això és una pintura que es dissol i s'asseca més ràpidament, el qual els permet també avançar més ràpid en l'obra, no? Per això ells, d'alguna manera, per descansar d'un material, utilitzen l'altre. És a dir, la feina que suposa treballar amb un oli no és la mateixa que suposa treballar amb un acrílic, no és la mateixa que suposa treballar amb un paper, i finalment no és la mateixa que suposa treballar quan volen fer un volum o volen experimentar amb escultura. Ells necessiten anar fent aquests canvis per poder també oxigenar-se, per poder autocriticar-se, per veure una obra, com queda, com la deixen reposar, avancen, la milloren i finalment doncs també donar pas a experimentar i a canviar de temes, no? En tot cas, l'exposició pensem que és agradable, que és divertida, és una exposició que amb la primavera arriben aquests temes i ells són benvinguts, és una exposició quan te la mires te transmet aquesta sensació que comentàvem abans i no deixem de recollir aquesta obra d'aquests dos artistes que per nosaltres, doncs, bueno, són força emblemàtics, no? Es posen d'esquena i els hi és igual, no? Molt bé. De totes maneres, benvinguts de nou, benvinguts i esperem, doncs, tirar molts més anys que aquests 10 anys d'hipoteca que heu comentat vosaltres, que és mitja hipoteca, com han dit ells. Diu, fa 10 anys que venim aquí, això és mitja hipoteca. I diu, com a mínim 10 anys més per acabar-la de pagar. En tot cas, què penseu que pensa la gent quan veu la vostra pintura? Home, se la miren una vegada, se la miren dues, se la miren de la vora, se la miren de lluny, i el pitjor que pot passar en un pintor és que siguis indiferent. Allò que et mirin i diguen i passin d'allà. Només si paren i s'ho miren ja és un premi. Ara, si paren, miren i pensen que val, ja és una intenció. I si paren i miren, ja és un àngel. Aquí és un miracle. Però d'aquest miracle hem viscut fins ara i esperem que continuï la cosa funcionant així. Però la il·lusió de pintar els quadros la tenim sense client o amb client. O sigui que nosaltres la feina la farem igual. O sigui, crisi personal no la tenim. Col·lateral tothom la té. Però si no mires la tele, tot està molt millor, s'estan matxacant i fa un temps de puta mare, el mar està fantàstic, no hi ha peixos, però algú és culpa de rentar massa amb sabó, No vull allargar massa perquè jo sé que he vingut
a la rifa, i estic molt content. Algú em deia, heu de canviar, no sé, fer-ho al revés. Fer la rifa i després ja està. Bueno, afegeixes? No tinc que afegir res, perquè hem parlat tots molt bé i jo no tinc que afegir res. Fantàstic. Molt bé, bueno, aquí tenim dos artistes que amb la seva modèstia doncs obra des de San Francisco fins a l'altre costat de Globo. Per tant, amb aquesta modèstia que els caracteritza, amb aquesta actitud de semblar que res, doncs darrere hi ha dos homenots, dos grans artistes del còmic, de la pintura a peu de carrer, de la instantània, d'aquella pintura que potser es deixa de fer. Aquí han vingut amb notes fetes en els bars, allò que havien vist o han vist encara en alguna pel·lícula, doncs alguna nota ha vingut feta amb un tovalló, del que després ha sigut un quadre. Per tant, són aquells artistes que viuen i s'alimenten del dia a dia, de la gent. L'obra sense gent no en trobareu. L'obra forma part una mica dels seus personatges, que moltes vegades suposo que són ells mateixos que s'identifiquen amb el que pinten, i aquí està per gaudir-la, per disfrutar-la i per passar-nos-ho bé, que en definitiva és el que persegueix aquesta obra. Visitar-la, gaudir-la i disfrutar-la. Si algú més a més en vol comprar alguna, que la compri. Però això al marge. Insisteixo, és una obra per gaudir-ne i que convida a viure, a distreure-se i deixar a la banda tots aquests moments incòmodes que estem vivint. Per tant, insisteixo, benvinguts, ben tornats, esperem que fem la segona part de la hipoteca. Sí, podem escurçar-la millor, I que un des de Cadaqués i l'altre des de Barcelona, que és on viuen el Ramon i el Josep, ens continuïn per molts anys portant aquest tipus d'obra. Per tant, gràcies.